Presidenta, presidenta, quitar, quitar, licencia. Des de l'Ajuntament, que ho passeu molt bé, que busquem les festes des del respecte i des de la convivència. Que ho passem bé, tot ho fem passar bé des de més. Primer, portem-se a la regina de les Jóvenes de Sant Joan del 2016, amb Marc i amb Redó, visca Sèvia i visca el Sant Joan! La Comissió Juvenil i sobretot a la meva pintada d'un insecte.